I més coses. El Palma Futsal tanca diumenge, luego davant el Burela, la fase regular de la Lliga Nacional de Futbol Sala. L'equip ara mateix és segon. Sí, Emma Caldina ha seguit avui l'entrenament. Emma, bon dia. Encara té opcions d'acabar com a primer classificat. Conta'ns. Encara tenen, bon dia, opcions matemàtiques d'acabar primers en aquesta fase regular de la Lliga. Perquè passi això, el Palma necessita guanyar diumenge la pista del Burela i esperar a que el Pozo Murcia, que ara mateix és el líder, punxi davant el Movistar Inter. Sigui com sigui, el de diumenge serà ja el darrer partit d'aquesta fase regular. Després ja començarà el play-off pel títol de Lliga i passi, el que ja té assegurat el Palma a ser un dels dos cap de sèrie en aquest play-off. Això vol dir, per tant, que ja té assegurat el factor pista. El de diumenge serà també, per cert, el primer partit del Palma Futsal sense Joao. Recordem que el futbolista brasiler ha posat ja punt final a 7 temporades vestint la camiseta del Palma. El equipo creo que se siente con confianza, se siente poderoso, hay buena armonía, los resultados están acompañando, la gente, la verdad que hay un alto porcentaje de jugadores que están a un muy buen nivel. Eso nos da confianza de cara a este tramo final. Sabemos que nos espera un partido bastante difícil. Burela también se juega mucho por la parte baja de la tabla y tenemos que seguir con estas sensaciones que estamos teniendo últimamente. Afrontar la última jornada pues con todas las garantías, a ver si somos capaces de sacar primero nuestro partido y a ver si se da la oportunidad de ser primero.